Doncs, primer de tot volia preguntar-vos si vosaltres en el vostre dia apliqueu la protecció de dades des del disseny i per defecte. Si teniu nocions dels conceptes, si sabeu d'on venen i si en el vostre checklist a l'hora de desenvolupar una aplicació o al vostre dia a dia ho teniu en compte. Per exemple, normalment treballem amb dades que no li demanem directament als usuaris. Vale. Són dades que ja té l'OPC. Vale. I en algun cas sí que hem fet alguna funcionalitat que, per exemple, per subscriure's a la programació, que sí que havíem de demanar als usuaris dades dels familiars que vindran o alguna cosa així. Aleshores sí que normalment preguntem a la persona que ens sol·licita la modificació de funcionalitat que ella s'encarregui de dir-nos quines són les condicions que ha de complir i l'enllaç ràpid i tot això. Vale. O sigui... Normalment ja ens ve donat. Vale. Vale. Bueno, no, perquè a vegades el propi promotor de l'aplicació o el servei o el producte concret que vol tampoc té aquestes nocions i llavors també des de l'àmbit TIC hem de tenir en compte aquestes coses per saber quines mesures o requisits, o sigui, què demanar-li i després com nosaltres aplicar en el desenvolupament de l'aplicació aquests requisits que demana el Reglament de Protecció de Dades. Llavors, primer... Nosaltres sí. Sí. Nosaltres el que tenim és, mirem de tenir una sèrie de guies i bones pràctiques que tothom hauria de seguir als equips de desenvolupament ja des del disseny. Tot i això, alguna vegada s'escapen coses, s'ha de dir. Les aplicacions més grans segurament són les que estan estructurades, però de tant en tant arriba alguna que no saps de quina manera i en el moment de posar la producció, quan arriba el moment del canvi per demanar això a la punt de la producció, doncs te n'adones que hi ha dades allà que no estan controlades o que no saps qui és el responsable o per a què és bo. Cada vegada passa menys, a nosaltres amb menys. Nosaltres estem certificats, no sé si ho sabeu, amb l'ISO 27 i ja l'esquema nacional, tenim el nivell mig que l'acabem de passar fa 2 mesos. I això també ens ha servit per haver de passar auditories. Correcte. I això va molt bé. Nosaltres hem de passar auditories internes amb gent que ve de fora i ve com està, abans que després vingui la gent d'Enor, que és la que posa el segell. Tot aquest exercici, amb l'ISO 27 ja portem potser ja més de 15 anys. Doncs tot aquest exercici ha servit, evidentment, per millorar, però sobretot per conscienciar la gent. Perquè el que fem quan ve l'auditor, ja sigui l'intern o el d'Enor, és convidem els diferents equips que s'encarreguen d'aquelles tasques a que vinguin a l'auditoria. Nosaltres des de l'equip de seguretat estem coordinant aquella auditoria, però no responem totes les preguntes, sinó el que volem és es munta una agenda i diem avui toca desenvolupament segur. Doncs que vinguin els de desenvolupament, que vingui un cap de projecte, que vingui amb les seves eines, la seva documentació i que ho ensenyi de primera paraula. I nosaltres estem allà, evidentment, ajudant. I estem de la seva part, evidentment, però estem d'una manera reforçant tota la conscienciació i la formació amb aquestes coses. I ens ha servit per anar creixent en el nivell de maduresa que podem tenir. I queda molta feina per fer. Ja ens agradaria tenir-ho tot més quadrat, més qualificat, més documentat, però almenys està suficientment bé com per poder tenir el certificat. Clar, jo aquí també em poso la meva responsabilitat com a delegada de protecció de dades en fer difusió i formació, si està previst més endavant, fer una formació específica pels TICs en aquests àmbits, perquè clar, és un tema molt jurídic, o sigui, el vostre perfil és TIC i sí que és veritat que ens hem de complementar. Per això moltes vegades, jo també amb el responsable de seguretat intento integrar-me, també tinc reunions amb la Mercè per veure també les necessitats que teniu i veure com integrar-les. Llavors, també és molt important la comunicació entre nosaltres. Llavors, aquí veureu, l'índex l'he dividit en el tema de la regulació per indicar-vos on es fa referència, un petit resum del que és la protecció de dades des del disseny i per defecte, després els principis del Reglament de Protecció de Dades i ja entraré específicament en cada una de les seccions des del disseny i per defecte, les mesures tècniques i organitzatives
que venen en conseqüència de l'aplicació de la protecció de dades des del disseny per defecte i que el reglament no estableix unes mesures com a tal, sí que menciona algunes, però tenint en compte que és una obligació, tenint en compte la protecció de dades des del disseny per defecte, no estableix un llistat de mesures per aplicar, sinó que indica algunes per tenir en compte. Després, les conseqüències de no tenir en compte això i uns casos reals i les guies les quals es pot consultar i després les conclusions. Pel que fa al Reglament General de Protecció de Dades, ja en el seu considerant fa referència que el responsable del tractament de les dades, en aquest cas la universitat, quan tracta dades personals, a l'hora del desenvolupament de qualsevol eina, servei, producte o tecnologia, ha de tenir les mesures tècniques i organitzatives adequades per la finalitat concreta que vol aconseguir. Això ho passo, us ho deixo perquè és molta lletra, però ve a dir això. També indica que aquestes mesures de protecció de dades des del disseny i per defecte s'ha de tenir en compte amb altres mesures, mesures de seguretat i tot el que sigui referent a la protecció dels principis que estableix el reglament. L'article concret que regula aquesta protecció és l'article 25 i el separar en dos, o sigui, la protecció de dades des del disseny, que estableix com a obligatorietat que tant en el moment de determinar els mitjans com en el moment del tractament s'estableixin mesures tècniques i organitzatives adequades i pertinents. O sigui, només us diu això, adequades i pertinents, el tractament que es farà, però no diu res més, no diu quines mesures s'han d'aplicar. I per defecte també indica el mateix, que s'ha d'aplicar per defecte les mesures tècniques i organitzatives adequades. Llavors, ara veurem una mica més a què ens podem referir. Després sí que és veritat que en el marc de les ISOs o dels certificats, aquelles empreses o quan demanem la prestació d'un servei a un tercer, tenir en compte que això també els és d'aplicació a ells. Llavors, en aquest sentit, el que ve a dir aquest article és que s'han d'aplicar mesures amb tècniques organitzatives apropiades de forma efectiva per protegir els principis de protecció de dades del reglament i integrar aquestes garanties per complir tot el reglament i protegir els drets dels interessats. També és molt important que a l'hora d'establir aquestes mesures, quan es fa l'anàlisi previ de quines mesures s'establiran, ha de ser demostrable davant de l'autoritat, en el cas que ens ho demanés. Llavors, és molt important documentar la implantació en el cas que sigui auditable o ens demanin el per què, el motiu. Hem decidit aplicar unes mesures i no unes altres. Aquí us he posat els principis relatius al tractament de protecció de dades que estableix el reglament, una mica per tenir una noció de quins formen part. El reglament de protecció de dades el que demana és que qualsevol tractament de dades personals ha de ser lícit, lleial i transparent. Ens hem de cenyir a la finalitat concreta que volem, recollir les dades mínimes imprescindibles i necessàries. Normalment tendim a agafar més dades de les que necessitem, llavors és molt important saber des d'un inici quina és la finalitat concreta del producte o el servei que volem donar i llavors adaptar-ho a les dades personals que volem tractar. Després també és important l'exactitud. Moltes vegades, també això relacionat amb la dada única que volem implementar i que està molt que es parla molt últimament, doncs és important des d'un inici, l'origen de l'aplicació que agafa les dades, que aquestes siguin exactes, perquè després les que s'alimentin poden donar error o error de les dades. Després també la limitació de conservació, això és molt important. Normalment sempre tendim en paper, ho guardem per si de cas i llavors sí que és veritat que hi ha l'arxiu de la universitat, hi ha unes lleis concretes per què s'ha de guardar en relació als expedients administratius,
però després n'hi ha altra informació, documentació amb dades personals, les quals no és necessària la seva conservació. I llavors, clar, tendim sempre a guardar dades per si de cas. I d'acord amb els criteris que estan establint les autoritats, doncs si tu ja no necessites les dades per a aquella finalitat concreta, doncs s'han d'eliminar. Sí que és veritat que prèvia a l'eliminació ha d'haver el que es diu el bloqueig de les dades personals, perquè un tercer no pugui accedir. Però tu, si tens responsabilitats legals cap a tercers, doncs puguis demostrar-ho. I finalment, passat aquest període, que ha de ser proporcional a la finalitat concreta, doncs ja s'haurien d'eliminar. Sempre i quan s'ha de preguntar internament, perquè sí que és veritat que la Generalitat estableix unes taules d'avaluació documental que indica quines dades personals s'han d'esborrar o no. Per exemple, l'expedient acadèmic és de conservació indefinida. Nosaltres, Prisma, les dades de Prisma dels estudiants no s'haurien d'eliminar mai. Les que fan referència al seu expedient acadèmic. Per exemple, també les de personal, la relació laboral que ha tingut aquella persona amb la universitat. Doncs n'hi ha algunes dades que sí que ens han de mantenir i altres que s'haurien d'eliminar. Després, la integritat i confidencialitat. Hem d'establir mesures per evitar que les dades que siguin confidencials s'escampin, siguin els números de compte dels empleats, els que reben la nòmina, el tema de les dades de categoria especial com són dades de salut, doncs aquestes hem d'establir mesures per garantir la seva confidencialitat i que només puguin accedir els usuaris autoritzats. I després, sobretot, la responsabilitat proactiva. El reglament estableix unes obligacions als responsables del tractament, els quals han de demostrar que apliquen aquestes mesures per garantir l'aplicació d'aquests principis. Després, pel que fa a les dades, la protecció de dades des del disseny, d'acord amb l'establert a l'article 25, apartat 1, doncs he desgranat aquí el que estableix aquest article. Què s'ha de tenir en compte? Des de l'àmbit més TIC, doncs l'estat de la tècnica. Les mesures que s'aplicaran s'hauran de tenir en compte d'acord amb el nivell tecnològic d'aquell moment. Sí que és veritat que el que et demana el reglament és que aquesta avaluació sigui de manera contínua en el context. Si des d'un inici hem previst, sobretot ara que amb la IA, la intel·ligència artificial dels sistemes, anirà evolucionant molt, doncs l'estat de la tècnica actual, amb el context i amb la finalitat, tot ha d'anar conjuntament, no s'ha de tenir en compte la mesura només amb el primer requisit, sinó que l'estat de la tècnica hem de tenir en compte també el cost de l'aplicació d'aquestes mesures. Sí que és veritat que no ens podem justificar en que el cost elevat per la no aplicació de mesures, sinó que ha d'haver un criteri de proporcionalitat i necessitat. Després, la naturalesa del tractament, les característiques intrínseques del tractament. Si són dades de caràcter relatius a salut, doncs hi haurà algunes mesures que ja les aplicarem de forma inherent. Si és, per exemple, el CUP, el Centre Universitari de la Visió, que és la futura Facultat de Medicina, si es fa, doncs hi haurà mesures, els programes que utilitzen han de tenir, per la seva naturalesa, ja tindran un nivell de seguretat més alt que pot ser Prisma, UPSI o qualsevol altre sistema. Després també a l'àmbit, quan les dades, el volum de dades que gestiona aquell servei i producte, el seu context i la finalitat, i així com els riscos de probabilitat i gravetat que comporta el tractament pels drets i llibertats de les persones. Sempre hem de tenir en compte quina afectació té pels drets i llibertats dels interessats. En aquest cas, per exemple, si fos Prisma, seria els estudiants. Com afectaria les mesures que apliquem en el sistema de Prisma perquè qui accedeix, quines dades es recullen, el volum de dades que hi ha, la finalitat concreta per donar la docència. S'ha de tenir en compte totes aquestes coses per establir les mesures més adequades. Després, quan és la protecció de dades del disseny, en quin moment ho hem d'aplicar? Sempre quan abans millor.
sigui, en el moment de determinar els mitjans de tractament, o sigui, des del seu disseny, molts cops que ens trobem que el disseny, l'arquitectura i els procediments ja estan fets i és un cop finalitzat la creació del programa en si que diem, vale, i ara què? Doncs moltes vegades, si des del seu disseny ja ens plantegéssim com afecta a la protecció al tractament de les dades personals que farem servir, doncs ens evitaríem molts problemes i minimitzaríem el cost, perquè de vegades quan s'ha fet el sistema i ens donem compte que estem tractant més dades personals o si s'utilitza, per exemple, codi obert o quina llicència s'està utilitzant per fer-la servir, s'han de tenir en compte des de l'inici quines necessitats tenim i què aplicar. Llavors, una vegada iniciat el tractament, doncs, aplicar els principis de forma efectiva. I aquesta obligació és permanent. Sí que és veritat que hi ha vegades que des d'un inici, des del disseny, doncs diem, vale, hem tingut en compte això i ja ens oblidem, però hem de seguir com les actualitzacions del software. Cada actualització hem de veure com ens afecta en el nostre tractament de dades per si s'han de millorar o afegir més o menys mesures. Després aquí us poso els 7 principis fundacionals de la privacitat des del disseny a tenir en compte. Aquest ha de ser proactiu, no reactiu, preventiu, no correctiu, fer-lo des d'una configuració predeterminada, la fase des del disseny, funcionalitat total del pensament, tots guanyem, perquè sí que és veritat que moltes vegades tenim la noció que fer el disseny des de la protecció de dades és un obstacle i hem de pensar que si ho tenim en compte, doncs després tots guanyem i donem valor a l'aplicació o al sistema que estem creant. Després, assegurar aquesta privacitat durant tot el seu cicle de vida, ja des del disseny, la conservació, la seguretat, la visibilitat i transparència, molts cops, o sigui, per la llei de transparència i en breu sortirà un decret o una llei que estableix que s'haurà de publicar el codi del software. Llavors, sí que és veritat que s'ha de tenir en compte què s'ha de publicar per si la seva publicació pot marmar el que és la seguretat del software, però hi haurà un registre en el qual s'hagin de publicar els softwares. A València, ja dins l'àmbit de la llei de transparència, doncs ja el govern de la Generalitat Valenciana va publicar un registre específic. També en l'àmbit europeu es preveu que hi hagi un registre de software, de programes, perquè la gent tingui en compte com s'ha elaborat i quin tractament s'està fent. Això també anirà evolucionant, perquè sempre s'ha de tenir en compte això que de cara als ciberatacs, la publicació de determinada informació del nostre software no mermi la protecció de les nostres dades. Llavors, sempre enfocar en la protecció en relació als interessats. Aquí, en principi, per aplicar la protecció de dades des del disseny, s'hauria de fer un enfocament metodològic orientat a la gestió del risc. Llavors, aquí us he extret una part que estableix una de les guies de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, que estableix com a primer punt l'anàlisi del risc, el segon, les estratègies de privacitat i després, en la fase del disseny i en la fase de desenvolupament, què s'ha de tenir en compte. Si voleu, això ho passo ràpid perquè ho teniu aquí, però sí que és veritat que potser des de la universitat hauríem d'establir o un checklist o un protocol de què s'ha de tenir en compte a l'hora del desenvolupament d'aquesta tipologia d'eines. Després, pel que fa per defecte, s'ha de tenir en compte que la protecció de dades per defecte és l'establiment d'uns mínims ja per defecte, o sigui, intentar fer un processament de dades, o sigui, un tractament mínim, mínim quantitat de dades, mínima extensió del tractament, sempre establir
per defecte tot un tractament de mínims. Això en termes generals i s'hauria d'aplicar sempre. Després, aquí us he volgut posar, perquè a vegades, clar, o sigui, està molt bé la teoria, el que diu el reglament, però després també com s'aplica, o sigui, no hi ha eines de per si, perquè cada institució, segons la seva capacitat, grandària o el seu servei que ofereix, doncs estableix unes pràctiques o unes altres. Aquí hi ha una guia molt interessant d'ENISA, que és del 2018, que estableix, doncs, està més enfocada a l'àmbit TIC i uns criteris a tenir en compte per establir una protecció de dades per defecte. I aquí us he posat, estableix 4 criteris de mínims i estableix mesures, fa una explicació i després també està molt bé aquesta guia perquè estableix unes preguntes. I llavors, per tenir en compte, per al desenvolupador, que ha de tenir en compte en relació al tractament de les dades i la minimització d'aquestes i quines mesures tendir a aplicar. Després us he deixat els enllaços per si voleu consultar-les. Aquí també us he posat, està en petitonet, però no hem pogut, una anàlisi prèvia que fa l'APDCAT, que és l'Autoritat de Protecció de Dades catalana, en quant a l'establiment d'aquestes mesures. Llavors, doncs, des d'un principi et pregunta si es tractaran de les persones o no, no sí, i llavors una sèrie de preguntes per acabar establint o no les mesures. Com us passaré la guia, doncs ja... en la diapositiva es veu millor, però aquí no es veu gaire. Després, pel que fa a les mesures tècniques i organitzatives que menciona el reglament, doncs el que menciona només és la transparència, la seguretat del tractament i la pseudonimització i anonimització. Moltes vegades els desenvolupadors treballeu amb dades anònimes, o sigui, per la qual no és d'aplicació el reglament. O sigui, quan es treballen amb dades anònimes, de forma genèrica, en general, no és d'aplicació el reglament de protecció de dades. Però s'ha de tenir en compte que si aquestes dades poden arribar a identificar a la persona, o sigui, pot haver una reidentificació de les persones amb aquestes dades, doncs s'han d'establir encara més mesures per garantir que no succeeixi. I llavors, doncs, el que és el procés de les dades personals a l'anonimització sí que estaria regit pel Reglament de Protecció de Dades. Un cop anonimitzades i garantint que no podem identificar persones concretes, doncs sí que podem treballar amb dades anònimes, sintètiques i així. I després, pseudonimització també és una mesura que està bé per treballar en l'àmbit del desenvolupament, perquè són dades personals, però amb les quals, sense informació addicional, no podem acabar identificant a la persona. I després, dintre del vostre àmbit, és molt important el que, no sé si coneixeu els PETs, els Privacy Enhancing Technologies, que són un conjunt organitzat i coherent de solucions TIC que redueixen els riscos que afecten a la privacitat. Aquí, tant la guia de l'Agència Espanyola de Protecció de Datos com la d'ENISA, la pàgina web d'ENISA fa un llistat de solucions TIC que ja tenen en compte els PET. O sigui, des d'un inici ja fan aquesta reducció de l'afectació de la privacitat i les quals podem utilitzar aquestes eines. Aquí us he posat una classificació que fa l'agència del Metagroup Report en quant a la classificació d'aquests PET segons la categoria. Quan és protecció de la privacitat, doncs subcategoria eines per pseudonimitzar, productes per anonimitzar, eines de xifrat, filtres i bloquejadors. Entenc que aquestes eines teniu també vosaltres, esteu familiaritzats amb aquestes i que les apliqueu en el vostre dia a dia, però a vegades sempre és veritat, també hem de tenir en compte que després el CNN, el CERT, a través de Pilar, que és un monstre, segons el tractament que feu, estableix, d'acord amb l'Esquema Nacional de Seguretat, unes mesures en l'àmbit de seguretat, però que també es pot traslladar en l'àmbit de la privacitat, perquè està tot
relacionat. Vale. Aquí us he posat com una de les mesures el pla de gestió de dades. No sé si esteu familiaritzats, però en l'àmbit dels projectes de recerca, sobretot en l'àmbit europeu, hi ha una obligatorietat de presentar un pla de gestió de dades. I dintre de l'àmbit de l'UPC es va generar una pàgina web, una finestreta única, per desenvolupar què són els plans de gestió de dades i com elaborar-los. Llavors aquí, un pla de gestió de dades té que tenir en compte, és com el que dèiem des del principi, o sigui, des del disseny hi ha planificar què es vol fer, el recull de les dades, l'organització, analitzar, emmagatzemar seguretat, perquè a vegades, moltes vegades ens diuen, és segur el Drive, compartir el Drive, o ho poso en un pen, doncs clar, depenent de la tipologia de dades que estàs tractant, doncs amb qui ho comparteixes, si és amb gent de fora o no, doncs establir la protecció, després, sobretot, la publicació de dades i la reutilització d'aquestes dades. És una recomanació que també ara pels doctorants s'està fent servir i que també els estudiants tant de màster com de grau seria una recomanació que ja des d'un inici a la carrera establessin i plantegessin des d'un inici aquesta gestió de les dades. Aquest pla serveix tant quan s'utilitzen dades personals com dades de recerca sense connotacions de dades personals. Després, aquí us he afegit a l'avaluació d'impacte en matèria de protecció de dades, que sé que és veritat que les autoritats de protecció de dades estableixen un llistat dels tipus de tractaments els quals requereixen sí o sí que s'afegin avaluacions d'impacte. Això és depenent pel tema de sistemes d'IA, pel volum de dades que es tractaran. Hi ha uns requisits que, si aquests es compleixen en el vostre desenvolupament del software o del servei concret, doncs requereixen que prèviament a l'ús final de l'aplicació s'hagi fet una avaluació d'impacte. Aquesta avaluació sempre es recomana que sigui amb el suport del DPD, però sí que m'he donat compte que hi ha una tendència a no realitzar avaluacions d'impacte, ja sigui perquè a vegades és una mica farragós, hi ha un template que estableix, un template europeu que estableix com fer una avaluació d'impacte i llavors requereixen, són potser 10 pàgines amb una sèrie de preguntes, però sí que és veritat que a vegades quan des de zero o perquè he vist la necessitat des de la perspectiva de protecció de dades fer una avaluació, hi ha preguntes que estan més enfocades en el vostre àmbit i que també necessito de la vostra ajuda perquè m'indiqueu quin tractament concret esteu fent. Perquè jo us passaré l'enllaç, aquí teniu l'enllaç del llistat dels tractaments que són obligatoris. Llavors, quan sigui probable que un tractament comporti riscos en els drets i llibertats de les persones, doncs s'hauria de fer una avaluació. A vegades és difícil detectar-ho, però sí que amb aquest llistat ens poden donar unes pistes. No se l'he posat, però us he posat l'enllaç. Després, conseqüències de no aplicar les mesures tècniques i organitzatives des del disseny i per defecte en els nostres serveis, productes i softwares que fem. Doncs és una infracció d'acord amb el reglament i d'acord amb la llei de protecció de dades espanyola. Aquesta infracció, la llei de protecció de dades, el reglament estableix que podria ser una multa administrativa de 10.000 euros com a màxim. Sí que és veritat que la universitat, com és una administració pública, està exenta, o sigui, no se'ls és d'aplicació les sancions pecuniàries, però sí que són les sancions reputacionals. Però aquí entro que UPCnet, I-Think, com a empreses, sí que serien objectes de multes econòmiques. Llavors, sembla a vegades una xorrada o per no tenir consciència de quines implicacions té no aplicar les mesures tècniques organitzatives per protegir els principis que estableix el reglament, doncs
comporten unes infraccions, i en aquest cas són infraccions greus. Aquí us he posat, dos casos, n'hi ha molts, o sigui, us he posat 2 procediments sancionadors de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades perquè veieu, com va. Aquí va ser una sanció, les 2 són del 2023, a l'ICS, a l'Institut Català de la Salut, perquè en el seu sistema la informació que apareixia en un justificant de visita mèdica, doncs la informació que apareixia era massa de la que hauria d'aparèixer. O sigui, un pacient va anar a fer-se una revisió mèdica, llavors va demanar el justificant per entregar-lo a l'empresa i clar, va veure que ja li sortia tot, el seu nom, data, hora, lloc de visita, per què s'havia visitat i tot. I llavors va fer una reclamació davant l'APDeCAT i va dir, escolta, mira, que he demanat que m'emetessin un justificant només indicant que he anat de visita perquè l'empresa no em requereix res més. Ara també això ha canviat perquè els justificants mèdics no fa falta portar-los, sinó que es fa mitjançant el sistema de salut, o sigui, hi ha un mecanisme directe, però llavors aquí l'APDeCAT va obrir un procediment sancionador i va indicar que correctament que l'ICS estava infringint l'article 25 de temes de disseny per defecte. I després l'altre, aquest, o sigui, us l'he posat perquè ens podria passar a nosaltres i també va ser una de les modificacions que es van fer a la UPC. Dintre d'un IES, un institut de Barcelona, un professor es va queixar davant de l'autoritat que la informació dels estudiants es compartia amb tot el professorat independentment dels cursos en els que ells estaven i que aquesta es compartia a través de Google Drive. Llavors, l'APDeCAT va dir que correctament infringia l'article 25 de protecció de dades des del disseny perquè no establia mesures perquè altres professors accedissin a altra informació. I també, dintre d'aquesta informació, havia també les dades dels familiars, o sigui, de contacte. I això també, no per aquest procediment, però en la universitat es va limitar també, es va detectar que hi havia carpetes obertes amb documentació que era sensible, amb informació en la qual no s'hauria de tenir accés i llavors es va reduir la limitació de l'accés a les carpetes. Ara ja no ho pots compartir amb tota la UPC. També ens diuen que és farragós perquè jo ho compartia amb tota... o a mi m'és igual, aquesta no és... O sigui, moltes vegades la justificació és a mi m'és igual, jo no tinc res a ocultar, aquesta és informació. Bueno, però has de ser conscient de quina informació estàs tractant. I després, aquí us he afegit les guies i els enllaços, la de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, que és una guia que estableix la del disseny per defecte. L'agència, en canvi, les divideix per defecte i per disseny i després les de l'European Data Protection Board de la Unió Europea i les d'ENISA, que aquesta us recomano mirar-la. I després, com per acabar, les conclusions. Doncs la protecció de dades des del disseny i per defecte és una mesura de responsabilitat proactiva, o sigui, la universitat té l'obligació de la seva aplicació. Després, la protecció del disseny per defecte s'ha d'integrar amb la resta de garanties, o sigui, amb el tema de mesures de seguretat, tema de transferència internacional de dades i qualsevol altra mesura que sigui necessària per minimitzar els riscos i l'aplicació dels principis del reglament. Després, l'aplicació d'aquestes mesures ha de ser demostrable, justificada, documentada i auditable. Per què establim una mesura i no una altra? I després, sempre, la protecció des del disseny s'ha de considerar com més aviat millor des de l'inici i que assegurar la privacitat i l'establiment d'aquestes mesures no és un obstacle per a la innovació, sinó que és un valor afegit de cara a tercers. I ja està. I aquestes mesures també s'han de tenir en compte a l'hora de quan es fan licitacions dintre dels contractes
de contractació, de prestació de serveis, doncs també se'ls ha de requerir a aquells tercers que ho apliquin. I ja està, aquí ja estaria. Ja m'han dit que en temps... Si teniu alguna pregunta, ja sé que us he abordat aquí, són 45 minuts intensos. Que recollim un mínim de dades possibles, llavors entenc que has de justificar el que estàs recollint? Sí, sempre, pel principi de minimització de dades i pel principi de finalitat hauries de justificar el per què estàs demanant unes dades. Moltes vegades m'he trobat que demanen dades, o sigui, que per la finalitat concreta no necessites saber... Vaig instal·lar una aplicació per veure els horaris de partit de futbol del meu fill, demanen registrar-me i posar, per exemple, la meva data de naixement. Totalment. Sí, totalment. O sigui, jo que tendeixo a mirar les polítiques de privacitat que ningú es llegeixen perquè són infumables, que això s'hauria d'evitar, hauria de ser tendir també a ser transparents. O sigui, també des de la universitat jo sempre dic, si es fa una cosa, doncs indiqueu el per què es fa i com es fa. L'altre dia, doncs, també dins la UPC, com aquí no hi ha cap PDI, no? Doncs tenim una obligació legal dintre de l'àmbit de l'avaluació de riscos, de prevenció de riscos laborals, i es va enviar a tot el PDI el qüestionari que han de fer perquè la universitat pugui valorar. O sigui, a més es va fer a través d'ASPI Prevenció, que es va fer un contracte d'encàrrec de tractament perquè tractava dades personals del PDI per compte de la UPC, i doncs vam rebre queixes o moltes consultes en relació a com s'estava fent aquest tractament, en quant ja en la pàgina web de prevenció i en l'email que s'havia enviat des de la universitat s'havia indicat com se recollirien les dades, però tot i així ens van demanar i requerir més informació i tenint en compte que també és una obligació legal. A vegades també hem de ser proporcionals perquè moltes vegades demanem dades o, clar, comunicació, em diuen, escolta, Cris, ens va arribar un exercici de dret de supressió d'una persona que sortia en un vídeo. Finalment es va suprimir el vídeo i em va dir, escolta, Cris, però és que altres universitats tenen també publicat vídeos en relació a aquesta jornada que es va fer i per què ho hem d'eliminar? O sigui, es va fer una valoració perquè com sortia la imatge d'aquella persona en el vídeo i, en aquest cas, podien sortir persones menors d'edat, es feia en un àmbit concret i llavors, sí que és veritat que en l'àmbit de les imatges també hi ha moltes excepcions en l'àmbit de merament, o sigui, imatges merament accessòries, si tu passes per allà o dintre d'una jornada, o sigui, a l'àmbit TIC, si ara que ens estan gravant vosaltres apareixeu, normalment les filmacions es recomana fer-ho des de darrere per no identificar les persones, però en el cas que dintre del saló d'actes intervinguis o així, doncs en la teva inscripció ja s'ha d'haver previst quin tractament es farà sobre la teva veu, la imatge, però tendim a agafar moltes dades i després no s'utilitzen. Sí que és veritat que les empreses privades recullen moltes dades per després fer altres finalitats, les quals també ens haurien d'indicar. Jo també, o sigui, em volia fer la transita de TMB, o sigui, de metro, i clar, jo vaig en moto i feia temps que no l'agafava i a l'hora de fer-m'ho em va dir, ara existeix la targeta única, em poso i clar, també demanen de tot. I dic, home, o sigui, jo només vull anar en bus. Dic, clar, després jo em vaig posar, o sigui, em demanen l'edat, data de naixement, tot, o sigui, nom, cognom, jo pensava, però si només vull anar en bus. I clar, després dic, per la targeta dels menors d'edat, doncs sí que és necessari que introdueixis la data per menors, crec que és de 12, que tenen una altra tipologia de targeta, però per la resta, o pels majors de 60 si tenen la targeta rosa, però per la resta no haurien de preguntar aquestes dades, o sigui, s'haurien de dir i ja està. Doncs això també en les nostres aplicacions, perquè després també quan hi ha una bretxa de seguretat, què ens trobem? Que a la dark web o l'incident que va haver al clínic, o sigui, les dades dels historials clínics que havien a la dark web era impressionant i després aquestes dades qui les compren? Doncs
no vull d'això, però sí, serien les asseguradores per fer els seus anàlisis, etc. Però per això, quan menys dades tractem i per la finalitat concreta, doncs millor, i preveure-ho des d'un inici. I ja està. Si teniu qualsevol altra cosa, després teniu el meu correu. La justificació pot ser, poden dir que per tractaments estadístics... O sigui, hi ha finalitats compatibles que preveu el reglament de tractaments posteriors, però això no seria una justificació concreta en la mesura tècnica i organitzativa que hagis d'aplicar. Sí que és veritat que tu, per exemple, dones les teves dades i després per fer una finalitat específica has de valorar per què et van donar aquelles dades i si la finalitat nova que vols tractar aquestes dades és compatible amb la inicial. O sigui, jo, si recullo dades per aquesta jornada, potser, si no vaig demanar el consentiment per les newsletters, s'hauria de valorar, però tractar aquestes dades per donar informació d'una nova jornada TIC que crec que pot ser de la vostra consideració, però no puc utilitzar les vostres dades per enviar-vos un taller culinari. O sigui, quina relació té amb les dades inicials que heu donat per la jornada TIC. Doncs s'ha de valorar en cada cas, però sí que permet al reglament que hi hagi finalitats compatibles als tractaments. A l'àmbit estadístic, o sigui, n'hi ha per l'àmbit de recerca, però l'àmbit estadístic, en principi, està limitat només a les institucions específiques que s'encarreguen, o sigui, les oficials que s'encarreguen de fer estadística. Però aquí també hi ha una mica de discrepàncies perquè a vegades el GPAC són dades estadístiques o indicadors que fan des de la universitat. Aquestes són dades de la universitat que es podria fer i no seria un organisme d'estadística concret, autoritzat. Però sí, s'ha de mirar en cada cas. Però sí. O sigui, pot haver aquesta finalitat compatible, però si voleu ho deixem aquí ja i qualsevol cosa teniu el meu correu. I ara, no ho sé, crec que ha sigut de les xerrades, potser que acabeu més saturats, però ja està.